Aquest estiu vaig anar a 2 congressos a ensenyar la meva recerca. En el primer, a París, hi havia molts investigadors del meu camp. Podeu imaginar-vos com estava jo de nervis abans de la meva presentació de 5 minuts. Si mai heu intentat explicar la vostra recerca d'un any en 5 minuts, o encara que no ho hagueu fet, us podreu imaginar que és tot un repte. Al final el que vols és que la gent s'interessi pel que diguis. I has de donar una mica de gràcia, una mica de toc personal, una mica de picantillo. Jo això ho tenia bastant fàcil, perquè el meu article del que havia de parlar era molt polèmic. Tothom en aquella sala en tenia una opinió, i no precisament suau i no necessàriament a favor meu. Sigui com sigui, la xerrada va anar prou bé. El meu director em va dir que em vaig passar una miqueta de sensacionalista. És que en 5 minuts no puc fer-vos més que un pescaclics. Jo estava una mica espantat pel que vingués després. Sabia que hi hauria gent en desacord contra mi i que em cauria una mica de bronca. Bronca científica. Al final, no. Realment, la majoria de col·lectius científics són bastant majos i com jo era un estudiant de doctorat de primer any, no es van voler passar amb mi. Vaig tenir alguna discussió, però en general més lloances que crítiques. Així que, content.